Quan parlem d'interactivitat, quan parlem de multimèdia, quan parlem de tota la navegació en DVDs, aquí hi ha un primer aspecte que hem de tenir clar, que és el fet de, per una banda, la navegació, és a dir, com l'usuari entra en una web que té un autor, una web que té uns continguts i, malgrat que en aquest cas sí que l'usuari pot controlar els seus temps de navegació, pot veure, llegir i anar escollint, evidentment aquí ja tenim aquest doble perfil, a vegades que és usuari, a vegades és receptor i a vegades també inclús comença i ja últimament d'una forma molt activa a ser emissor, doncs s'ha de moure amb una confortabilitat dintre de la pàgina web. Prendre consciència d'aquesta navegació, prendre consciència que li hem d'oferir tot un sistema de navegació tal com si fos un sistema de senyalització, amb el que podíem parlar de la gràfica, és important. I a més aquí hem de jugar, tenim el moviment, tenim el so i hem de jugar favorablement i hem de jugar anant recollint totes aquestes possibilitats. Però una vegada més ens estem trobant davant del repte d'haver de generar una sèrie d'efectes. Aquests efectes hem de veure quin punt han de tenir d'agressivitat, de comoditat, de notorietat, o simplement de discreció, perquè l'usuari senti que està en un entorn que és el desitjable. Per prendre aquestes decisions haurem de tornar a veure qui és el propietari de la web, haurem de veure qui és l'autor i, per tant, quines són les seves característiques. Això implica directament, altra vegada, un diàleg amb els equips de màrqueting, amb el propietari, per conèixer el producte i prendre decisions.